Recordar aquells moments, recordar aquells dies, desperta en mi només un sentiment de gratitud immensa. La veritat és que recordar aquest servei i el que va suposar per nosaltres només porta a la paraula gràcies. Gràcies per la dedicació i l'amor amb què es dediquen a la seva feina. Gràcies per l'acompanyament que fan dels malalts i de la família, per com tenen cura de la higiene del malalt, per com acullen pors i plors de la família. Són records difícils que tenen espurnes de llum. El servei del CID és una d'aquestes espurnes que val la pena mantenir. En mis momentos difíciles, cuando mami estaba muy enferma, que yo no lo veía, pues apareció el CID. Y me ayudaron, me comprendieron, me enseñaron cosas que no sabía hacer, la ternura que le prestaron a mi madre, los detalles que tuvieron con ella, la paciencia que tuvieron cuando tenía sus días malos. Quiero agradecerle por todo el amor, el cariño, el tiempo que han tenido con mi familia y supuestamente con muchas familias más, porque para eso hay que tener corazón, y lo tienen de sobra, porque a mí me lo demostraron, con hechos. Per nosaltres va ser una alliberació perquè ens va fer un suport i ens fa un suport tant personal d'higiene com de cuidados, d'explicacions de què hem de fer, i a més li dona una vitalitat de bon matí a la mare que és molt important. Que sí, mare? T'agrada que et vinguin pel matí, te facin la higiene, estiguis ben neta? Cada dia. Cada dia, i estàs contenta, que sí? Molt? Estaré molt bé. Ens ensenyen i ens ajuden a portar aquests dies el més feliços possibles. El CID per nosaltres va ser com un rescat. A través del CID ens venia un treballador familiar cada dia, que era qui feia el seguiment a la meva mare, li feia les cures, la rentava, que a part de fer la seva feina professionalment parlant, doncs és una persona molt humana, que va connectar molt bé amb la meva mare, que tenia molt de sentit de l'humor i inclús en aquells moments tan difícils la feia riure moltes vegades, cosa que nosaltres valoràvem molt positivament. Donar-te les gràcies, Santi, per tot el que has fet per la meva mare. Ella se sentia molt feliç de tenir-te cuidant-la, i donar les gràcies també a la Rosó, que em va ajudar moltíssim amb totes les gestions que vam haver de fer, que la veritat no van ser pas poques. Quan el PADES va venir i el CID van venir a casa, se'ns va obrir el cel. Estàvem esfonsats completament i va ser una ajuda imprescindible. De fet, és que no és només la feina que fan, és la que, quan ells falten, la que t'ensenyen a fer. Jo crec que és per això tan imprescindible, perquè no és només cuiden del malalt, evidentment, i el malalt és el principal, però és que tu et sents cuidat perquè t'ensenyen com has de tractar aquest malalt. I nosaltres estarem tota la vida agraïts en el PADES i en Santi. Gràcies per tot.